Jo crec que aquesta és l'entrevista en la que estaré millor acompanyat en tota la nit. Tinc amb mi els Bipolar, nou disc, Fènix està arrasant, els singles ho estan patant moltíssim a la ràdio i jo crec que és la primera vegada que pujaran en un escenari com el de la Mercè. Com esteu, nois? Tremolant, però de nervis i de les ganes que tenim com a pujar allà dalt. Hi ha il·lusió, no? Molta il·lusió, és una passada estar aquí. De fet, encara no han fet les proves de so, no han pujat amb tot el camp de gent ple de caps, que això impressiona molt més. Tenim alguna sorpresa preparada? Bueno, tenim diverses. Farem un directe que no hem fet mai, és mitja hora super intensa i hem fet modificacions a les cançons, o sigui que creiem que la gent que ens ha anat seguint doncs, trobarà doncs, diferències amb altres concerts. És a dir, diríem que aquesta nit ens creuarem la sort segur. Home, esperem. Si no, malament, eh? Sí. I si no, escolta'm... Ningú va de groc, no? Ningú va de groc? Bueno, aneu... L'altra pregunta, que quan l'he vist, dic, calla, deixa'm preguntar-li. Escolta'm, la camisa aquesta d'on l'hem treta? No ho puc dir, és secreto de sumario. Bueno, ho dic perquè molen, vull dir, pot crear tendència realment al final, eh? Music inspires life.